Servei d'habitatge Clarella, Manlleu i Vic. Combina dos nivells de servei, la llar residència i el programa de suport a l'autonomia a la pròpia llar, ja sigui en pisos gestionats per l'entitat o bé en les llars familiars o d'origen. Les llars residència són llars assistides que funcionen com a vivenda permanent de persones adultes amb discapacitat intel·lectual que no tenen família o que no hi poden conviure per motius derivats de la mateixa discapacitat o per no disposar de condicions sociofamiliars adients. Els usuaris reben de manera continuada el suport de personal especialitzat. El servei de suport a la pròpia llar està adreçat a aquelles persones amb discapacitat intel·lectual per a les que viure soles no és viable, però que el fet de viure en una llar residència limitaria la seva autonomia i les possibilitats de desenvolupar-se. Gràcies a aquest servei, aquestes persones reben un suport intens però intermitent, concentrat en aquells aspectes on necessiten una major atenció o supervisió. El Servei d'Habitatge Clarella té com a finalitat afavorir la màxima independència i autonomia personal i social dels usuaris, per tal d'aconseguir una millor qualitat de vida.